L'aeròdrom d'Igualada de Nàpia haurà dissabte una nova jornada d'aviació adaptada. La marató de donació de sang de l'Ateneu supera les previsions amb 526 participants. Èxit de l'actuació del grup de playback Il·lusió al Teatre Municipal de l'Ateneu. L'aeròdrom d'Igualada d'Òdena viurà dissabte una nova jornada d'aviació adaptada. 100 persones amb discapacitat volaran en alguna de les aeronaus que l'organització posarà a la seva disposició. Serà la segona jornada d'aviació adaptada que acull la comarca i el portaveu de l'entitat Les Illes Voladores, Carlos Albert, ha explicat l'èxit de convocatòria que ha tingut. Vam obrir les inscripcions un dia i aquest any, sobtadament, al cap de 3 dies ja tenien més de 100 persones apuntades. Per tant, vam tindre que tancar les inscripcions deixant-les amb 100 i 30 persones amb llista d'espera perquè... I després ja vam tindre que tancar inclús la llista d'espera perquè no paràvem de rebre sol·licituds, cosa que no podem atendre perquè el que més important en un dia de festivitat amb l'aviació és que la seguretat premi. I creiem que una activitat de 100, de portar a volar 100 persones en un dia és prou agosarat, amb 16 avions, amb 25 pilots, amb pràcticament 100 persones voluntàries ajudant. Les persones amb discapacitat que participaran de la jornada volaran en avionetes, ultralleugers, trikes i vols a vela adaptats que els permetran gaudir de la sensació de moure's sense barreres. El director d'Aeroports de Catalunya, Jordi Candela, ha volgut recalcar el recolzament de les institucions de la iniciativa. No només heu aconseguit repetir un event de les mateixes característiques, sinó, diguéssim, amb un èxit de convocatòria doncs, encara molt més espectacular doncs, del que va ser l'any passat. No? Per tant, ara sí que ja segurament ja em posaria un cavall guanyador dient que això estem consolidant l'acte doncs, i que estem consolidant aquest dia, doncs, com tu deies, doncs, com un dia de l'aviació important o rellevant doncs, per l'aeronàutica catalana. I això realment ens satisfà moltíssim. L'alcaldessa d'Òdena, Maria Sallavera, per la seva banda, ha reivindicat la funció social que pot tenir una infraestructura com l'aeròdrom. Penso que l'aviació adaptada és una molt bona excusa per dir que aquest equipament al final acaba sent un diamant en brut en què més enllà del que estem portant a terme fins ara i del que podem plantejar en un futur, també tenim una vessant, com deia el regidor, molt més social, molt més de voluntariat, que més enllà de dinamitzar potser econòmicament el territori, també ens cohesiona socialment. No? I al final el que fa que aquesta jornada sigui un èxit penso que és aquesta cohesió social. I el que nosaltres, INECA com a ajuntament i jo com a representant, penso que el que hem de fer és donar molt més suport a totes aquestes iniciatives i contemplar aquest equipament més enllà del que pot arribar a ser, també a qui pot arribar, no? I a quanta gent els pot arribar. Entre participants, acompanyants, voluntaris i públic, l'organització espera que més de 1.000 persones passin per l'aeròdrom d'Igualada d'Òdena durant el dissabte, on a més dels vols hi haurà activitats per amenitzar la jornada. La marató de donació de sang que s'ha celebrat durant tot el dissabte al Teatre Municipal de l'Ateneu d'Igualada ha superat les previsions dels organitzadors. En total, 526 persones s'han acostat per donar sang i d'aquestes, 475 s'han pogut fer efectives. Així doncs, hi ha hagut 51 oferiments que no han pogut donar sang per algun motiu. A més, el Banc de Sang i Teixits i l'Associació de Donants de Sang de l'Anoia han volgut fer un agraïment especial a les 60 persones que han donat sang per primera vegada durant la marató d'aquest any. De les 475 bosses de sang recollides, gairebé un 60% han estat de dones. Per franges d'edat, la que més ha participat ha estat entre 45 i 54 anys, amb 164 donacions. Èxit de públic al Teatre Municipal de l'Ateneu, que aquest diumenge, ple de gom a gom, ha acollit l'actuació del grup de playback Il·lusió, de l'associació Vella Amistat. Cançons tradicionals, folklòriques, humorístiques i també de lluïment han format part del programa d'aquesta actuació de l'entitat.